Bon dia, regidores, companyes, amigues i veïnes de Castelló de Rugat. Avui, 8 de març, Dia Internacional de la Dona, ens reunim així a la plaça de la Constitució per donar inici a la 38a Setmana de la Dona, celebrada al nostre poble. Quasi 4 dècades des que un grup de dones progressistes començaren a organitzar activitats fetes per dones i per a dones, en una societat la qual encara estava clarament marcada per un pensament patriarcal que feia impossible la igualtat entre homes i dones en molts aspectes de la vida quotidiana. Per sort, avui en dia les coses han canviat, però no ha sigut un camí senzill i les que hem estat amb el pas del temps ho sabem ben bé. I seguim així, perquè malgrat que tot segueix evolucionant, encara queda molt de camí per fer. Un camí cap a la igualtat i la completa llibertat que hem de seguir construint dia a dia, per nosaltres, per aquelles que ens varen precedir, per aquelles que ja no estan i sobretot per aquelles dones que estan per vindre i perquè algun dia no siguin necessàries manifestacions ni minuts de silenci, ni manifestos que demanen lleis igualitàries, per un món on regna la igualtat total i la pròpia llibertat de decisió. Però la lluita és llarga, ja que, com digué Audre Lorde, mentre quede una dona sotmesa, mai seré una dona lliure. I en aquesta societat queda molt per evolucionar. És per això que treballem cada dia pel nostre dret i a decidir, perquè cada una de nosaltres siga el que vulga ser, sense tenir que comparar-se a un model masculí per ser un exemple d'èxit, per poder estimar a qui vulguem estimar i poder prendre totes les decisions lliurement sobre el nostre propi cos i per poder tornar a casa sense cap por a què puga passar en aquesta societat dolenta, perquè ens volem vives i lliures. Amb la lectura d'aquest manifest es dona per iniciada la Setmana de la Dona, 5 dies replets d'actes i activitats per a totes les edats que giren al voltant de la figura de la dona en diferents aspectes de la història i de la societat. Actes que són un punt de reunió per a totes les dones del nostre poble, les quals, junt amb les dones progressistes, les ames de casa Tírios i l'Ajuntament de Castelló de Rugat, formem part d'aquesta setmana marcada al calendari. Així mateix, fem memòria de totes les dones que han lluitat incansablement per reconquerir aquests espais dedicats exclusivament als homes, per aconseguir que els nostres drets foren reconeguts, gràcies a elles que van posar les bases per construir una societat més justa. Avui podem continuar lluitant per la igualtat real i efectiva entre homes i dones. Perquè no oblidem que cada dia és 8 de març i que si ens aturem nosaltres s'atura el món. Som i serem aquelles dones que vulguem ser. Que passeu un molt bon dia, malgrat l'episodi de guerra que estem patint. Ànim a totes les dones, en especial ucranianes, polaques i maltractades per la guerra. Prou! No volem guerra!